Com solucioneu el mal d'ous, ja sigui amb un pilotasso, amb un punyetasso, amb el que sigui? Doncs així amb les mans faig com el gest de oh, se m'ha pujat l'ou, i de tirar me cap a baix, i llavors dic, ha, és broma, i m'està fent molt mal. I em fico en posició boleta però que no es noti. I intento dissimular el meu dolor. Jo no el dissimulo, crido, dic, me duele el huevo, em poso en aquesta posició que tothom sap que és rotllo mig ajupit, mig no, i, de, oh. i deixo que la gent s'enrigui, i jo passar el dolor mentre la gent s'enriu de mi. Jo crec que la millor opció és no magarten més que res perquè la gent pensa, pobre xaval. A més, I és bé. posició posició bé. de volley, és a dir, mans aquí a, a als quadriceps i cul enrere, eh, aguantar una mica al principi i després saltar sobre els talons. Sobre els talons del que t'ha tirat ah. la bola als ous.